Estàs interessada per l'actualitat informativa? Quins àmbits t'interessen més? Política, economia, societat, cultura, esports... Política, societat, cultura, actualitat. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat mundial? Ara Balears i Diari de Balears i després ja l'última hora Diari de Mallorca, però ho tens que comprar. Va. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat de Mallorca i de les Illes Balears? Sobretot per Sara Balears i per Diari de Balears. I els teus amics i amigues, a través de quin canal s'informen? Generalment també per aquests. A les xarxes socials, a quines hi ets? Quina te serveix per informar-te i a quina ets més activa? Jo tenc Facebook, Twitter i Instagram i sobretot Twitter. En general, tu i les teves amistats, com formeu la vostra opinió sobre l'actualitat? Twitter mos dona molta informació, però sobretot també per diaris. Quina importància té per tu la llengua a l'hora de triar un mitjà? Essencial. Si és en català, millor. Coneixes de Balears i el Mediterrani? Sí. I què li demanes i què t'agradaria que tingués un mitjà de comunicació? Objectivitat, que fos en català i que, si és en paper, és un plus, però també online va bé.